Jo sóc Marc Giró, sóc el director comercial de Firma Professional. Després participarà també, ens intercanviarem, amb Xavier Tarrés, que és el director general de Firma Professional. I la idea és explicar-vos una mica el que hem titulat que són les realitats i les tendències del que anomenem la identitat digital. I així, doncs, més o menys és per consolidar una mica tot el que és tots aquests conceptes al voltant del que és certificat digital, certificació, firma electrònica, firma digital. O sigui, hi ha uns conceptes que tots es barregen i intentarem aclarir-los una mica amb aquestes realitats. Llavors, doncs, per introduir-vos una mica, els qui no ho sabeu, a Firma Professional som una de les autoritats de certificació homologades pel Ministeri d'Indústria. Fa uns quants anys que hi som, des del 2001, i ens dediquem bàsicament al que és el món de la certificació digital, signatura electrònica i tot el que hi ha al voltant d'això. El paradigma ha anat canviant en el temps, primer es venien certificats digitals i ara el que s'està venint són els casos d'ús dels certificats digitals. I a partir d'aquí han anat canviant els conceptes i evolucionant fins al que avui us presentarem, no en primícia perquè hi ha inclús un títol dins de la jornada del Congrés que es diu Identitat Digital, però va bé aclarir d'on ve, d'on va i almenys des del nostre punt de vista què és, no? En aquest sentit, per qui va. Llavors, el tema, si voleu comencem perquè tampoc hi ha gaire temps. Començarem fent el que és un petit repàs d'on ve les històries. Tots suposo que ja ho coneixeu perquè en el món local i aquí hi ha molts coneguts perquè en aquest món és bastant endogàmic i ens trobem tots de tant en tant. No és jornades antigues que ens retrobem tots, està força interessant. Llavors aquí he intentat fer una mica de cronograma que té diversos punts interessants. Si ho veieu, normalment les escales, quan les dibuixes, les escales les dibuixem totes pujant. Aquí no, aquí les hem dibuixat baixant. Per què? Perquè en l'any 1999 tot eren unes idees molt avançades. La directiva europea que va sortir en aquell llavors era fantàstica perquè pensàvem molt en futur, però era bastant genèric. Estàvem allà dalt, en el cel, ningú sabia exactament què. I en aquest temps he anat baixant i ara potser comencem a tocar peus a terra, en aquest sentit. I apareixen nous conceptes, però que ja són consolidats i a més els usos són més que consolidats i a partir d'aquí el recorregut ja és més previsible. Llavors no, per això dibuixem l'escala i hem anat baixant. Inclús hi ha conceptes que estem tornant enrere, després ho veurem. Llavors aquí veieu Directiva Europea, la llei del 2003, la del 2007, l'Esquema Nacional de Seguretat i aquest any 2014, l'any passat ja, ha sortit el nou reglament europeu, llei de racionalització i anem evolucionant cap aquí. Entremig hi ha algunes més. Interessant, del 99 al 2014, no sé si penseu vosaltres si ha canviat bastant o poc tot el nostre panorama a nivell del voltant de la certificació digital, identitat digital i tot aquest món. La meva opinió personal és que no. O sigui que ha anat evolucionant bastant, però últimament és quan s'està accelerant. Però fixeu-vos que la famosa llei de l'11-2007, que tots els que hem estat a l'administració o treballem amb l'administració la tenim present, han passat 7 anys i estem exactament igual, entre cometes, en el sentit, legal, en el sentit d'evolució, en el sentit de moltes de les coses. Ara comencen a canviar els temes, ara s'està accelerant les coses. Anem a veure quines. Perdoneu. Aquí he intentat presentar-vos quines són les coses que han anat passant durant aquests punts, aquestes fites. El 2009-2003 van sortir les primeres lleis. Què va implicar aquestes primeres lleis? L'aparició de les CEAs, de les autoritats de certificació, dels prestadors de serveis de certificació. Interessant era Espanya, perquè Espanya ha arribat a tenir fins a 30 entitats de certificació donades d'alta. Són moltes, és el país d'Europa que en tenia més, o un dels que en tenia més. D'aquestes 30 en deuen quedar actives unes 12, 13 aproximadament. O sigui que el boom va generar molta expectativa i ara la tendència és anar o abandonant, o consolidant, o externalitzant. O sigui, això també és interessant. El següent punt. Interessant el que ens va suposar a tots plegats la llei del 2007. L'enunciat és drets i deures d'aquí, del ciutadà i de les administracions. Això va provocar un boom a nivell d'inversions, a nivell de saber que s'havia de fer alguna cosa, ningú sabia què fer, tothom en sabia molt, ningú en sabia res. Al final és el que tenim ara, que encara avui en dia hi ha molta gent sense seu electrònica o amb seu electrònica però sense tramitació o amb seu electrònica amb tramitació però que després has d'anar presencialment a fer alguna cosa o enviar-ho per fax. O sigui que cuidado, anem una mica en compte amb l'abans que tenim alguns i els abans que tenen
Alguns també, deixem-ho així. L'altre punt interessant, l'esquema nacional de seguretat. Va sortir l'esquema nacional de seguretat i tothom va dir, hòstia, quin rotllo, no? Perquè realment llegir-se'l és un pal i aplicar-lo encara més i saber on l'has d'aplicar, doncs encara més. Opinions personals, cuidado, aquí va haver-hi algun expert que se senti ofès, però bueno, els que l'han d'aplicar no està malament. Llavors, arriba tot a ser, tot això d'aquí arriba a ser un conjunt, diguem, de regles, d'obligacions, d'obligatorietats, d'imposicions, que, ostres, ens han anat regulant, però dins d'aquesta regulació també ens han anat restringint. Penseu que com més llei, com més obligació, menys possibilitat tens d'innovar, menys possibilitat tens de buscar solucions alternatives, perquè si no et surts de la llei. I llavors, tot això, ostres, per mi és restrictiu. Ara comença, amb aquest punt d'aquí, penso que comença a alliberar-se una mica, diguem, el plantejament. Depèn de com es faci a Espanya l'adaptació del reglament, tindrem més regulació, més llibertat, menys llibertat. A nivell públic, a nivell privat, a nivell de prestacions, a nivell d'innovació en general. Segueixo. El que sí que aquí vull maduresa, o sigui, estem arribant a la maduresa. Llavors, una cosa que pot ser interessant de remarcar i de recordar, els conceptes que apareixen dins d'aquesta escala, que per mi és de baixada, però per aposentar-nos. El tema del certificat digital. Nosaltres som experts en certificat digital, els venem, els gestionem, tot el cicle de vida, bla, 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 bla. És interessant. I el que et permet és autenticar i signar. Bàsicament el que fa és això, entre persones, entre organitzacions, entre el qui toqui. Interessant concepte i superconsolidat. Hi ha gent que li diu firma digital, firma electrònica, però nosaltres en diem certificat digital per aposentar, diguem, el què. Un concepte molt, molt important que apareix en tota aquesta història del temps és el document electrònic. A mi em va costar molt entendre que un document electrònic tenia molts originals, que l'únic que tenia validesa jurídica era el que estava, diguem, en un repositori electrònic. O sigui, coses d'aquestes és interessant i ha impactat amb tot el concepte de l'arxivística, amb tot el concepte que va al voltant de la gestió de la documentació dins de l'administració, que n'hi ha molts de documents. Llavors, passar-ho a electrònic no ha estat ni està sent gens fàcil. Inclús apareixen conceptes molt interessants de dir, ostres, un document, sí, necessites saber qui és l'autor i que no ha estat violat, per dir-ho així, és a dir, que manté la seva integritat. I llavors dius, ostres, això, fins quan, a on? O sigui, hi ha moltes preguntes que encara avui en dia estan no pendents de resoldre, però sí que no hi ha uns estàndards, per dir-ho així, consolidadíssims que tothom pugui anar-ho seguint. I l'impacte dins de l'administració pública? Ostres, doncs en aquest temps tothom s'ha preocupat de muntar tràmits telemàtics, de muntar tota la tramitació, perquè tot sigui el més telemàtic possible, posar serveis en el núvol, posar serveis on sigui, fer reenginyeria de processos. Això ens ha servit per permetre el que dèiem interoperabilitat, que encara es continua dient perquè tampoc s'ha anat fins al fons, intercomunicar, diguem, les administracions, tot això és el que ens ha anat permetent. Però, clar, problemes. El certificat, poc usable. Tothom sap que el DNI electrònic és un gran èxit de distribució, de difusió, de gastar diners, però un gran fracàs a l'hora de poder-lo utilitzar per el que algú va vendre en algun moment, que era la tramitació electrònica. Llavors dius, ostres, el certificat digital és poc usable, d'acord. És complicat pel ciutadà? Si parlem de ciutadà, sí, és molt complicat pel ciutadà perquè el certificat digital implica drivers, implica conèixer una tecnologia o utilitzar-la, que normalment és un cunyàs. Llavors dius, doncs és complicat. Llavors hi ha un matís molt interessant aquí, salto aquest cantó d'aquí, que ara defenso els meus interessos com a entitat de certificació. El certificat digital és una cosa que sí que funciona, que està superconsolidada, que realment és senzilla. El que passa és que hi ha vegades en què l'hem feta complicada des de la mateixa administració. Si tu, per accedir a un tràmit que no necessita gaires garanties, demanes que l'accés sigui amb certificat digital, li estàs posant una barrera. Llavors, per l'ús del certificat digital a nivell massiu, hi ha unes barreres introduïdes pel mateix concepte
per la mateixa tecnologia, però unes barreres molt importants que a vegades han servit d'excusa des de la pròpia administració a l'hora d'exigir el nivell, diguem, de seguretat a un control d'accés. El tema de la proporcionalitat, força interessant, de mantenir i de respectar. Més coses. El document electrònic, és el que us deia abans. Han sortit infinitat de dubtes, problemes, de gestions, de temes a resoldre que s'estan resolent perquè és el que ens toca i, a més, es pot fer. I a nivell, diguem, de l'administració, el que us deia, el respecte per la proporcionalitat. Ens ho hem passat tots pel forro, els que ens hem dedicat a això, i s'ha demanat la màxima exigència de seguretat quan potser no feia falta. I llavors ho hem traduït a que són barreres a l'ús. O sigui, amb això hem d'anar força en compte. La usabilitat. Ens hem preocupat moltes vegades, que és el que poso al final, orientació cap a dintre. Quan hem dissenyat els processos, les interfícies, hem pensat com hem traslladat com ho fem internament dins de l'Ajuntament, per exemple, cap a fora, pensant que el ciutadà entendrà el nostre llenguatge administratiu, entendrà els nostres fluxes, entendrà tot el que nosaltres fem internament. I això és fals, perquè al ciutadà li interessa entrar, fer i sortir, i que li hagi anat bé, el més fàcil possible. I els nostres tràmits i seus electròniques i tot no tenen cap usabilitat, habitualment. Tot això són els temes que avui en dia, que considero que han anat passant durant aquest temps, durant aquesta cronologia, fins a arribar avui. I avui, perdoneu, a nivell del que són realitats, afirmacions, coses que fins aquí l'experiència, us he explicat l'experiència, sembla que és molt caòtica, però no, i molt pessimista, però no, aquí hem tirat molt, la veritat és que s'ha fet molta feina. Fins a arribar on? Conclusions. Dius, ostres, el certificat digital com a tal és imprescindible. El que passa és que és poc usable, però és imprescindible. Per què? Perquè ens garanteix totes les autories, totes les integritats, ens garanteix les intercomunicacions, ens garanteix qui és qui, ens dona garanties. És útil i usable el certificat digital. Els entorns corporatius els fan servir a nivell empresa, a nivell, per exemple, el Col·legi de Metges signa totes les receptes electròniques i no tenen cap problema, i ho fan cada dia i en fan uns quants milions, llavors, doncs, de receptes. És útil i usable segons en quin entorn ho posis, és a dir, que es pot fer. Els serveis són estables, o sigui, a part dels Javas i aquestes coses que ens trobem habitualment, són estables. I llavors el que sí que tens és una complicació a l'hora de gestionar aquests entorns més massius, sobretot orientats a ciutadà, en aquest sentit. I a nivell de l'administració, quan hem arribat a aquest punt de l'escala, ostres, tots hem madurat molt en aquest temps i hem viscut tota aquesta problemàtica que hem anat veient i explicant fins ara. Llavors dius, ostres, avui en dia, fa temps ja que hi ha gent que s'hi dedica a això i molts hem vist les coses i molts les hem fet i molts tal. Però l'orientació al ciutadà avui en dia és una màxima. Abans jo havia vist molts dibuixets on el ciutadà era el centre, diguem, del dibuix, però ningú es preocupava realment que el ciutadà sapigués fer les coses. Avui en dia s'està buscant, diguem, facilitar al ciutadà, facilitar, diguem, els conceptes, que li puguis explicar les coses i les entengui. Se li facilita l'ús. S'està buscant la proporcionalitat, o sigui, que demanis els nivells de seguretat, d'acreditació, adients a el que realment és aquell ús, no més, en aquest sentit. I a partir d'aquí és on apareixen alternatives al certificat digital. I aquí és on apareix, diguem, els conceptes aquests d'identitat digital i de tot això. I aquí és on hi ha els canvis. Un punt molt interessant és una visió que dius, ostres, com que s'ha plantejat el certificat digital com una barrera, ja us he comentat que hi ha diferents punts de vista de veure aquesta barrera, però dius, s'està tornant enrere. L'usuari password, si parleu amb algú de seguretat, us dirà que és el pitjor, diguem, dels models. I ara hi ha moltes aplicacions que estan tornant a l'usuari password. Per què? Perquè pensen que amb el certificat digital és una barrera. O hi ha iniciatives, com el PIN24, que ara es converteix en el clave, que donen alternatives al certificat digital. Cadascú té les seves històries, té els seus problemes, té les seves avantatges, però des del punt de vista, diguem, de l'essència
de la seguretat de la certificació digital s'ha d'anar en compte. Aquestes iniciatives poden ser o més dèbils, llavors hi ha casos d'ús en què aniran bé, hi ha casos d'ús en què no, i el que sí que està molt clar és que aquestes iniciatives, sobretot les que venen des d'un punt de vista central, són difícils. O sigui, fan un centralisme, ens obliguen a tots, ens faran passar pel tubo i ens deixaran poca iniciativa. I ara, com que estic al sector privat, ens el distorsionaran. Llavors, fins aquí jo arribo a la meva exposició. Ara li passaré la paraula a Xavier Tarrés i veureu, diguem, quin és el canvi des de tot el que us he explicat, que seria lo tradicional, lo clàssic, el que és, diguem, la identitat digital com la veiem i com es percep actualment. Merci. Gràcies, Marc. Intentaré en 10 minuts dir alguna cosa, o en 5 minuts. Una miqueta l'objectiu nostre era donar-nos a conèixer i transmetre o compartir amb vosaltres una miqueta la nostra visió d'aquest entorn del certificat digital, dels serveis de confiança, de la confiabilitat electrònica, de la identitat digital que apareix en el programa i que estem parlant tots d'una manera o una altra, moltes vegades sense saber exactament de què estem parlant. I, de fet, a nosaltres sí que ens agradaria que al final professional, que segurament la majoria heu sentit a parlar en alguna ocasió, però poc, perquè de fet tenim, tot i que tenim 15 anys d'història, l'activitat ha estat fins fa relativament poc temps més centrada en el sector privat, en el sector de col·legis professionals, sector salut, etc. I més darrerament és que com a empresa ha tingut més activitat en administració pública i en especial en administració local o en els diferents nivells d'administració aquí a Espanya. Llavors, sí que volem que se'ns associï una miqueta amb conceptes més populars o més entenibles, com és el de la identitat digital, que ben bé no sabem ben bé què és, però sí que és veritat que d'alguna manera aquesta evolució del certificat com un element tècnic, de la mateixa manera que les cabines telefòniques eren un element tècnic molt allunyat del que era la comunicació remota, i ara estem parlant d'identitat digital com un concepte més ampli, en el qual les persones, i cada vegada més les coses, però les persones actuem en l'entorn virtual, en l'entorn d'internet, i per tant podem demostrar qui som perquè se'ns obrin les portes per tenir accés, o podem demostrar qui som per actuar i, per tant, per signar documents o per deixar evidències que efectivament nosaltres ens hem presentat com som. I això, d'alguna manera, de forma general, podríem dir l'evolució dels certificats, de la seguretat de l'individu dins del món d'internet, del món virtual, està donant pas a aquest paradigma en el qual al ciutadà és l'important, és a dir, estem parlant d'identitat digital personal, de la persona, és la persona a la que es mostra com si mateix dins de l'entorn digital i, per tant, és qui mana en aquestes transaccions segures i en aquest entorn de seguretat. Parlem d'identitat digital per no haver de parlar d'elements tècnics i, per tant, també és un requisit a les solucions que es posen d'identitat digital, que són en el que la tecnologia està a darrere, solucions usables es diu, però està amagada, el certificat està amagat. Necessitem certificat? Sí. El necessitem utilitzar i veure i tocar? Doncs quan menys millor. Està oberta la innovació, l'entorn de la necessitat de seguretat està avançant a una velocitat enorme en tant en quant cada vegada la nostra vida és més digital i més immersa en l'activitat dins d'internet, sigui en PCs, sigui en qualsevol dels 4 o dels més tipus de pantalles amb els que ens interactuem amb l'entorn digital, i els nous models de negoci i les maneres d'actuar i la manera de prestar els serveis públics també està canviant i està canviant cap a noves formes en què la seguretat també s'ha d'adaptar. Si utilitzem el web des de diferents maneres i des de la tele, doncs a la tele ha d'existir la manera d'interactuar sent jo qui soc. I finalment, amb totes les garanties. La regulació no ha baixat. La regulació de la llei de firma electrònica, de la directiva electrònica, no ha baixat. Al revés, s'ha sobreregulat, s'ha superat i s'ha perllongat dels elements tècnics, que eren els de signatura electrònica, que era del que parlàvem fa 15 anys, als elements d'identitat en un sentit més ampli, que és el que estem sentint, aquest matí hem sentit i seguirem sentint, i cada vegada més, i més de cara a aquest any i més encara de cara a l'any que ve, en quant a la regulació europea,
que promulga la interoperabilitat i també ha establert un nou escenari de confiança digital en transaccions. I, per tant, molt més enllà del que és la signatura electrònica. Hem parlat ja s'ha comentat aquest matí, i aquest reglament en el que, més enllà de la signatura electrònica, hi ha la identitat digital per accedir, hi ha notificacions a fefaents telemàtiques, hi ha custòdia d'identitats en el núvol, etc. Llavors, molt ràpidament, una miqueta, pensem que hi ha dos grans vectors de cap a on està anant el món de la identitat digital en aquest sentit ampli. Un és el de les garanties jurídiques que generen evidències i, per tant, allò que requereix i que necessita certificats digitals d'una manera o d'una altra. I de la manera que tradicionalment coneixem, que estan evolucionant cap a formes amb les claus de la identitat digital, per tant, amagades, amb garanties jurídiques, centrades en l'usuari, etc. I estan bàsicament anant cap a posar aquests certificats en xarxa, per tant, accessibles no necessàriament en dispositius segurs que estiguin a la butxaca, sinó en xarxa, com a elements necessaris per prestar serveis de confiança, aquests que hem comentat, de notificació, etc. Però també allà al darrere hi ha certificats per garantir les comunicacions, per garantir l'activació d'aquesta identitat digital. En el mòbil, com a element fonamental d'element segur, que pot ser segur i que en qualsevol cas es percep com més segur i que tothom estem portant a la butxaca, i també en formes de gestionar, segurament més en base a volums grans i a externalització de serveis. Evidentment no s'us escapa que també, d'alguna manera, parlem de tendència, però sí que parlem que quan es generen volums, i això passa en el món de la certificació, també són més eficients les organitzacions especialitzades que presten els serveis, en especial a l'administració. Nosaltres, ara fa ja 7 mesos que vam guanyar el concurs d'externalització del Consorci AOC per gestionar els serveis de certificació digital. Estem en ple procés de migració, en conjunt amb el Consorci AOC, de migració de tots aquests serveis. De fet, ja estan operatius en gran mesura i dins dels primers mesos d'aquest any estaran 100% operatius des dels serveis de firma professional. L'altre gran vector és el de l'usuari, i l'usuari en la identitat digital ho és tot. La seguretat està al darrere, les garanties jurídiques estan al darrere, i l'usuari necessita no només signar elements jurídicament vàlids igual que en paper, sinó que necessita accedir i necessita dir qui és o presentar-se com qui és. Per tant, els elements d'identificació virtual, digital, en l'entorn virtual, són no només cada vegada més importants, sinó que han esdevingut l'element més important que ha regulat el reglament europeu que acabarà derogant l'any que ve la directiva de firma electrònica. I, per tant, englobant els certificats, la firma electrònica i els serveis de firma electrònica en uns serveis més amplis, que són aquests serveis de confiança basats en identificació i a partir d'aquí construint altres serveis com són els de firma electrònica, notificació segura, etc. No només pel reglament, sinó també per la necessitat de les administracions. Si es vol aplicar proporcionalitat en l'aplicació de mesures de seguretat, i això ho hem sentit no només a CESICAT, ho hem sentit a l'Esquema Nacional de Seguretat, d'interoperabilitat, ho hem vist en el reglament, etc. Però el sentit comú ja ho diu, els que d'una manera o una altra heu estat involucrats en l'administració electrònica, des de dintre o al costat o des de fora. No es necessita per tot el certificat de màxim nivell. I el DNI electrònic és un exemple, és una demostració de lo prop que aquesta afirmació està de la realitat. Però això implica que han d'haver continguts que tinguin altres nivells de requeriments de seguretat. I un accés segur per a una administració no és el mateix que un accés per consultar unes dades semipúbliques o unes dades d'una empresa privada que d'alguna forma un bitllet d'avió, per exemple, que és molt personal, però no és tan sensible com unes dades d'un padró d'habitants, per exemple. El sistema multinivell de seguretat que és requerit per la realitat requereix continguts multinivell i, per tant, requereix que les administracions, allò que havien planificat i que han executat com a serveis telemàtics, serveis públics telemàtics, d'alt nivell tots, encara que no ho siguin, han d'anar començant a variar
el nivell de seguretat que requereixen els seus serveis, oferint continguts dels diferents nivells que ara mateix la regulació permet. I, per tant, això vol dir que una carpeta ciutadana, tal com es preveu ara, per tots els tràmits, passin per registre, no passin per registre, tinguin consulta de dades sensibles, no tinguin consulta de dades sensibles, siguin sol·licituds, no siguin sol·licituds, he parlat de diferents elements que han d'estar en com a mínim 3 nivells de seguretat. Bé, doncs, si hi ha 3 nivells de seguretat d'identitat digital a disposició del ciutadà, han d'haver 3 nivells de continguts adaptats a aquesta seguretat. Al final, en paral·lel, ara em sembla que hi ha una altra ponència que també parlarà d'això, però en paral·lel a les altres identitats que no són estrictament jurídiques o més legals que necessitem a l'administració, hi ha altres elements tecnològics, com són la biometria i, sobretot, l'element del mòbil. L'element del mòbil que, desenganyem-nos, és cap a on s'està concentrant el que és la identitat personal, la identitat digital personal. Ho veiem que ens sortia en l'eix dels certificats i ho veiem que ens surt en l'eix dels usuaris, perdoneu. I ho veiem en la realitat que tothom té un telèfon mòbil, un smartphone connectat a internet. En aquesta sala dubto que hi hagi ningú. I no només que tothom té, sinó que la corba de creixement segueix sent molt alta. Hi ha més telèfons mòbils que ciutadans, quasi tots connectats a internet. I la corba segueix sent molt alta i molt en creixement. I he posat un exemple de com en un cap de setmana quants iPhones de nova versió el primer cap de setmana s'han venut. I l'últim, que ha sigut l'iPhone 6, ha venut en un cap de setmana 10 milions d'exemplars en el moment de sortir, quan ja venia d'un creixement important. Esmentar només, perquè d'alguna manera sí que veiem i hem ajudat a l'Ajuntament de Barcelona que vagi avançant en el camí amb tecnologia i també amb coneixement d'identitat digital en el camí de Mobile ID, pensem i tenim molta fe que aquest serà un element disruptiu en l'ús de la identitat digital multinivell en l'entorn de Barcelona i inclús de Catalunya, i amb l'evolució d'aquesta iniciativa. I per acabar, 2 minuts només per donar d'alguna manera una visió pràctica d'això que portem mitja hora. Us vull agrair perquè d'alguna manera ha sigut un contingut potser una miqueta genèric, però sí que m'agradaria transmetre-us la nostra opinió respecte a una administració, respecte de la identitat digital, com es pot aprofitar de les tendències que estan portant. Una és aplicar el sentit proporcional que hem comentat de la identitat digital i, per tant, pensar, construir, planificar, desenvolupar, dissenyar sistemes multinivell, contingut multinivell. Ja no serveix una carpeta ciutadana que a darrere té un gestor d'expedients, que passa per registre i que té l'Enòtum integrat. Això està molt bé, però això ja no serveix en aquest entorn multinivell. Ha d'haver un portal ciutadà en el que hi hagin continguts de diferent nivell i que al final hi hagin tots els tràmits, perquè és cap a on es vol arribar i es vol portar al ciutadà, però es necessita poder donar serveis multinivell, serveis públics multinivell. La garantia de compromís d'una administració en aquest entorn d'evolució de la identitat digital la demostra en tant en quant considere el ciutadà com un usuari que consumeix els serveis a través dels entorns virtuals. I això en el disseny del tràmit és important i en el disseny del consum de la identitat digital és molt important. I, per tant, que el consumeixi de la manera més fàcil, més usable, més llunyana de la tecnologia, més llunyana de la complicació tecnològica, però també complicació jurídica i moltes vegades organitzativa. Passi vostè primer per aquí, signi aquest document i després descarreguis amb el codi que li... No, això és un escenari que hem de poder superar en les possibilitats que la identitat digital dona avui. L'administració en aquest entorn ha de ser hàbil. Un exemple d'habilitat pot ser l'enfocar de manera diferent i no estrictament la mateixa a la identitat digital del ciutadà, que té una solució, el reglament la regula i l'enfoca cap a una banda, les solucions tant econòmiques, organitzatives, etc., doncs van per una línia. La identitat digital del treballador públic és un altre entorn, és una altra problemàtica, és una altra solució. Pot ser la mateixa? Home, sí, sempre es pot, però s'ha de dissenyar, s'ha de pensar d'una manera especial. I també la de l'empresa. La de l'empresa de vegades l'oblidem més i la problemàtica de la identitat digital de l'empresa és prou important a nivell econòmic, a nivell de serveis públics, com perquè tingui una resolució i un plantejament diferenciat.
I finalment, actualitzada, per tant, oberta a noves tecnologies, la del mòbil amb la que enfocar de manera prioritària i oberta amb la interoperabilitat, no només en l'aprofitament dels serveis open que Catalunya és pionera, d'altres de fora, però sempre pensant en aquella interoperabilitat interna de la pròpia administració i externa, segura, interoperabilitat segura, i per tant amb interoperabilitat d'identitat digital, que també s'estan posant els mitjans a nivell d'Europa i a nivell de Catalunya és la via en la que ja l'IDCAT ho va començar i ha d'anar i poder evolucionar. Moltes gràcies i a la vostra disposició.